Hola, sóc en Jordi de la llibreria Els Nous Rals. La recomanació que us farem avui és l'últim llibre de la Sara Lark, escriptora alemanya instal·lada en aquests moments a l'estat espanyol. El llibre és Les onades del destí, és la segona trilogia d'ella, la primera estava ambientada a l'Àfrica i ara ha tret aquesta segona trilogia, que el primer llibre va sortir a finals de l'any passat, que era L'illa de les mil fonts, i està ambientada en el Carib. És una novel·la entre històrica, romàntica i d'intriga. He seleccionat aquest llibre perquè aquesta primera trilogia va ser un gran nivell de vendes, perquè era una lectura molt fàcil, ambientada des d'una forma molt senzilla en tot el que era el continent de l'Àfrica, i aquesta segona, ambientada al Carib també, des d'una rellevància històrica, però el que és evident, i és el que la fa tan llegible en aquests moments, és que arriba a un ventall molt ampli de públic.